Tots vestits de cordonero. Igual, que és festers. Igual que festers. Això avui, però avui no es dona, també per el preu del traje, que seria un poc impensable, però antigament, pues sí, hi ha fotos molt curioses, baixen tots vestits de cordonero. I així tenim una armada sedi d'època medieval. Per lo que estic veient, en Wine les Roponaes va haver molt nivell a l'hora de premiar-les. Serà difícil, no? Serà difícil. No sé com vaig a presentar jo la gala Samaritat. N'hi haurà allí molta batalla, també. Jo, creus que això ha pogut donar un bod a l'hora de que els integrants de cadascuna de les files diguin «Che, anem a fer un poc més de treball i intentar fer-ho més bonic». Home, no crec que hagués sigut lo important, però la veritat és que sí, les files que han guanyat un premi, els aragonesos han guanyat els dos anys seguits a la millor Roponà, i clar, ells volen tornar a guanyar, a tothom molt li agrada guanyar. Normalment sí. El que no guanya diu «No té importància el premi», però el que guanya, pues claro, li dona la importància, claro, i vol seguir lluitant i poder guanyar. Evidentment. Bueno, sí, els navarros estan. El rebuig, que és una obra de Francisco Valor.